El pròxim 4 d'abril comença el procés de pressupostos participatius de l'Ajuntament de Sant Hipòlit de Voltregà, amb l'objectiu d'incloure la ciutadania en el procés de presa de decisions sobre com es gestionarà una part del pressupost municipal. Aquest procés constarà de diverses fases: presentació de les propostes, valoració tècnica, defensa, votació i execució. Enguany hi ha tres categories. Categoria A, 9.000 euros. Categoria B, 4.000 euros. Categoria C, 2.000 euros. Els projectes cal que tinguin com a finalitat una inversió en un espai de competència municipal. Cada persona o entitat pot presentar un màxim d'una proposta per a cada categoria. Feu la vostra proposta a través d'internet amb la plataforma Decidim, per mail, descarregant el formulari de la web o entregant el formulari presencialment a l'Ajuntament, bústia de la Casa del Mallol o de l'Ateneu. Podeu presentar les vostres propostes fins l'1 de maig. Animeu-vos i fem de Sant Hipòlit de Voltregà un municipi més participatiu.